El 1918, Joan Miró va pintar un dels seus retrats més cèlebres. És conegut amb el nom de l'home del barret. L'home del barret és un retrat del seu amic Heribert Cassany. Heribert Cassany era un ceramista, va estudiar art amb el Miró i en el retrat apareix de Cassany, Miró el fa posar amb un barret de bombí, com els que portaven els xofers de l'època, i al seu darrere hi pinta un petit quadret amb un automòbil de començaments de segle. Aquest quadre també al seu dia va ser conegut com el xofer, i la raó és perquè tots aquests elements del quadre remeten al món dels cotxes de principis de segle, perquè el pare d'Heribert Cassany era el propietari de la companyia de cotxes i automòbils més importants de la Barcelona de finals de segle i començaments de segle XX. L'Heribert Cassany era el germà de la meva àvia, però d'ell tenia escasses referències biogràfiques. Va ser a partir de veure reproduït aquest quadre en diversos llibres d'art que vaig voler esbrinar més coses sobre la vida del meu parent i també del quadre, el procés de creació d'aquest quadre, etc. I és a partir d'aquí que he construït la història i també una mica l'itinerari o la vida, la trajectòria d'aquest quadre des del seu la primera vegada que es va exhibir a Barcelona l'any 1918 fins com va anar passant de mà en mà fins acabar en el seu actualment on es troba, que és el Museu Fort Worth de Texas.